L'Ajuntament de Torelló t'ofereix aquest programa. Molt bona nit, ara sí. Hola a tothom, benvinguts, benvingudes. Gràcies per la vostra presència. Iniciem la cerimònia de clausura del Festival BBVA de Cinema de Muntanya de Torelló 2022. Hem celebrat 40 anys de festival. Una xifra, vulguis o no, molt significativa i que ens serveix d'alguna manera també per fer una parada, una aturada, amb una mirada al passat, però posada al servei de la preservació del llegat i els nous temps. El Festival BBVA de Cinema de Muntanya de Torelló ha arribat doncs a la seva 40a edició. Té gràcia això de quarantena després dels dies que ens ha tocat passar els darrers temps, però sí, són 40 i d'alguna manera ho estem celebrant d'allò més. No portem mascaretes, estem més o menys tots una miqueta més còmodes que en edicions passades. Però vaja, la veritat és que teníem moltes ganes de poder posar punt i final aquesta edició que ens ha portat tantes coses. El passat 10 de novembre s'estrenava la 40a edició amb una imatge i un cartell impactants, sí? Amb una idea i disseny de l'Ingrid Picanyol. Una imatge que ens ha obert d'alguna manera les portes al debat sobre la greu amenaça que pateix el nostre entorn natural, alertant-nos que hi ha moltes coses a punt de desaparèixer. I no només a llocs llunyans com Mongòlia, que ha estat el país que hem pres com a exemple on hem posat la nostra mirada aquest any i del que precisament en tenim moltes coses per aprendre. Avui som aquí per presentar el palmarès d'aquest any d'entre un total de 41 pel·lícules de 13 països diferents que han format part de la secció oficial i que avui opten a la Flor de Neu d'Or. Moltes gràcies a tots per ser-hi, per acompanyar-nos, per estar aquí, per fer-ho possible. Comencem doncs amb el lliurament de premis, amb dos premis especials. El premi Mountain Wilderness al millor film que ressalti la defensa dels espais naturals, que atorga un any més aquesta entitat col·laboradora amb el festival que treballa en la defensa de l'entorn muntanyenc i el sentit de l'experiència a la muntanya, promovent una reforma de la cultura alpinística d'acord amb l'esperit Wilderness. Per atorgar-lo, demanem la presència a l'escenari de l'Alba Martínez Picó, membre de la Junta Directiva de Mountain Wilderness Catalunya. Hem decidit que Mountain Wilderness Catalunya atorga el premi Mountain Wilderness a la pel·lícula Across Emptiness, de Luca Albrisi, per haver sabut plasmar l'urgència d'aconseguir trobar l'equilibri entre la protecció dels espais naturals i el desenvolupament d'un turisme sostenible, perquè hi ha una altra manera de relacionar-se amb la natura, perquè hi ha moltes altres maneres de viure a les muntanyes. Si deixem espai a la wilderness, la natura salvatge, estarem preservant el fràgil ecosistema del qual nosaltres també en som i formem part, i per tant, del que en depèn la nostra vida. El trofeu que entreguem és una peça artesanal única, produïda per Eloi Passerín, repoblador d'Arreu, que treballa amb les seves mans la fusta que recull a la muntanya on viu. El film és la història d'una autèntica travessa dolomítica feta per un grup de splitboarders i esquiadors en el buit alpí, creat pel tancament de les estacions d'esquí durant l'hivern 2021, després de l'impacte de la pandèmia. Una oportunitat per qüestionar-se el futur de les valls alpines i el monocultiu de l'esquí. Doncs sí, és el seu director, Luca Albrisi, que ens ha enviat aquest vídeo d'agraïment des de la vila d'Ortisè, a la Val di Sole del Trentino, a Itàlia. This is Luca Albrisi from Italy. I really want to thank you for this amazing award you gave me, especially because Across Emptiness was a really important documentary for me.
because on one hand, I want to express the importance for the human beings to going back to the feeling of being a part of nature. So going back to a biocentric point of view. And on the other hand, I wanted to highlight the importance of the outdoor community in the fighting against environmental destruction. Seguim endavant amb el Premi Cervesa del Montseny i Flor de Neu de Plata al millor film per votació del públic de la sessió més extrem de curtmetratges d'esports de muntanya. Ens el compartirà en Julià Vallès, director de Cervesa del Montseny, empresa patrocinadora del festival. El premi al públic de la sessió més extrem del Festival de Cinema de Muntanya de Torelló ha decidit otorgar per votació popular el Premi Cervesa del Montseny i Flor de Neu de Plata al film Jotun, de Miquel Sarasola. En aquesta ocasió tenim convidat i la seva presència, com no, Aleix Salvat, en nom de l'equip protagonista del film. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Mic. Islàndia és el lloc on viatgem, a la Terra del Foc i del Gel, amb aquest film, un dels llocs amb més concentració de cascades del món, fet que el converteix en un dels llocs més populars per la pràctica del caiac extrem. I l'Aleix Salvat és un dels membres d'aquest equip, d'aquesta expedició. Si ens vols dirigir unes paraules, moltes gràcies. Bueno, què dir? Molt agraït de part de tot l'equip. Premis com aquests fan que puguem seguir endavant amb expedicions i projectes tan especials com Jotun. I què dir? Molt agraït a vosaltres, públic, per fer que aquest premi sigui possible. Moltes gràcies. En primer lloc, aquest jurat ha volgut destacar tres mencions especials. Menció especial a Expansió de Montserrat als Alps, de Miquel Pérez, Espanya, 2022, pel seu gran valor documental fixant la memòria històrica d'alguns dels personatges més importants de l'escalada de Catalunya. Em consta que tenim a la sala a Miquel Pérez, el seu director. Comptem amb la seva presència i doncs, li volem agrair. Moltes gràcies. Menció especial també a Daula Giri, Is My Everest, de Pavol Barabàs, Eslovàquia, 2021. Un acte de reparació històrica presentat sense pretensions. I menció especial també a Home Sweet Home, d'Anthony Comarniki, França, 2021, perquè l'aventura sovint és al costat de casa. Molt bé, doncs seguim amb el Premi FEC i Flor de Neu de Plata a la millor fotografia. Per conèixer el veredicte del jurat, amb nosaltres, Jordi Merino, president de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. El Premi Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i Flor de Neu de Plata a la millor fotografia ha estat otorgada a la pel·lícula Into the Ice, de Lars Helsing Hotenfeld, una opció sense artificis de gran bellesa estètica capaç d'expressar en simplicitat el desastre de la fossa de les Geleres de Groenlàndia. Encara no se sap, de fet, a quina velocitat s'està fonent la capa de gel de Groenlàndia. Aquesta és la pregunta que es fa al director Lars Henrik Ostenfeld i que espera respondre quan surt amb una expedició amb tres dels principals glaciòlegs del món. Un viatge que els portarà 180 metres de profunditat en un molent forat enmig d'una glacera. Lars Henrik Ostenfeld, director del film, ens agraeix el premi amb aquest missatge que ens havia des de Dinamarca. Thank you, thank you, thank you very much for this award. It means a lot to me. It means a lot for the producers behind the film, the editor, the sound guys, everybody involved in this film. Because we work very hard on this for 5 years. And it also means a lot to spread the word, something is happening, something is going on in Greenland, and
We have to listen to the scientists. Continuem endavant amb el guió Premi Boreal i Flor de Neu de Plata al millor guió. A l'escenari, amb nosaltres, Arola Comeres, membre del jurat d'aquest any. Ja la tenim aquí. El jurat del Festival BBVA de Cinema de Muntanya de Torelló ha decidit que el Premi Boreal i Flor de Neu de Plata al millor guió és per al film Not Alone, de Heather Mosher, una història colpidora de dol i de superació que aborda el vessant psicològic del drama de la pèrdua. Premi Boreal al millor guió. Després que una allau produïda per una escalada en gel s'endugués la vida de la seva amiga íntima, l'atleta professional i guia alpina Sara Wenniken es trenca. És un testimoni realment colpidor. En un intent de reconnectar amb la seva vida, a les muntanyes s'enfronta a una sèrie d'escalades hivernals en gel, però la curació realment va molt més enllà d'unes simples escalades. De fet, en això es refereix la seva directora, Heather Mosher, que ens envia aquest vídeo des de Squamish, al Canadà. Hola, bon dia. My name is Heather Mosher. I am the director and producer of this film, Not Alone. Thank you so much for this award. The recognition means a lot. This story was a really hard one to tell. This film was a really difficult project for me. But I did this because I think it's really important to have more conversations and have better conversations about grief and trauma and mental health, especially in the mountain community, and to share the story of what healing can look like. So thank you so much for being a part of this. Thank you to the jury, to the film festival, thank you to the audience. I really appreciate it and have a great night. Els humans ens interessa incentivar la colònia i des de la colònia hem preparat un esdeveniment especial. Establim connexió amb la planta de Mart. Starting transmission from colony one, let's go. Seguim ara amb el Premi Quadpack Foundation i Flor de Neu de Plata, el millor film de cultura de muntanya. Per conèixer el veredicte del jurat amb nosaltres, David Altimires, vicepresident de Quadpack Foundation. Doncs el Premi Quadpack Foundation i Flor de Neu de Plata, el millor film de cultura de la muntanya, és per al documental Yokun, un rêve blanc, de Mathieu Lalay, per la tenacitat en el desplegament d'una mirada única i personal sobre la vida salvatge del Yukon, a l'hivern, un dels territoris més inhòspits del planeta. El fotògraf de fauna salvatge, Jeremy Villette, viatja sol pels deserts blancs del Yukon amb l'objectiu principal de fotografiar l'emblemàtica cabra de muntanya. El documental permet endinsar-se en la intimitat del fotògraf i apropar-se amb delicadesa a aquest món canviant. El seu director, Mathieu Lalay, ens envia aquest missatge, a veure ara si estaran fent una truita o què. Des del rodatge, no, la veritat és que tots estan realment ocupats fent els seus documentals i en aquest cas en Mathieu es troba en el rodatge a Saint-Armand-Montrond. Hola, Torello, España. This is Mathieu Lalay, the film director of Yukon, Un rêve blanc, A White Dream, featuring the wildlife photographer Jeremy Villet. Wow, incredible to receive this award. Thank you so much to the jury members for choosing A White Dream as the best mountain culture film of this 2022 edition. This festival has been really special for me over the years. Almost 10 years ago, back in 2014, I received the exact same award for another film. And it's always a pleasure to share with the Spanish audience my films.
Enhorabona per aquest premi i seguim ara amb el premi Gran Valira i Flor de Neu de Plata al millor film d'esports de muntanya. Per conèixer el veredicte del jurat, amb nosaltres Jaume Altadill, com a membre del jurat, que ja ho va ser fa 40 anys a la primera edició del festival. El premi Gran Valira i Flor de Neu de Plata al millor film d'esports de muntanya és per Jotun, de Miquel Sarasola, pel valor esportiu d'una disciplina minoritària embarcada en un entorn molt especial que mostra descensos en caiac inèdits. Doncs sí, i l'Aleix Salvat, que torna a pujar a l'escenari. Sí, per compartir, lògicament, amb l'equip. Doncs m'indicava l'Aleix que sí, ara tenim en aquest cas el missatge enregistrat del seu director, en Miquel Sarasola, des del Marroc. Bona nit a tothom. Espero que estéis pasando una buena noche en Torelló y que haya sido una gran semana de cine de montaña. Para mí una gran pena no haber podido asistir estos días por allí. Y bueno, os mando al menos este saludo desde Marruecos y que estoy muy feliz de recibir este premio, la verdad, muy inesperado. Al final es un proyecto muy personal, algo que hemos hecho con mucho cariño y que al final somos los mismos kayakistas, el director, los editores y que todo queda un poco como en petit comité, ¿no? Así que recibir premios como estos siempre ayuda a seguir creciendo, a seguir soñando con nuevas aventuras y querer transmitir todas estas a gente como vosotros, ¿no? Continuem ara. Demanem que ens acompanyin, si us plau, a l'escenari per dirigir-nos unes paraules. En Jaume Rivera, president de Fundació Antigues Caixes Catalanes, i també en Víctor Blasco, director de la zona Osona i Vallès Oriental del BBVA. Un any més ens trobem en aquest Teatre de Torelló, enguany per celebrar 40 anys d'un festival internacional totalment consolidat. Enguany, com es va repetint cada any, no solament hem pogut gaudir de films i documentals d'altíssima qualitat, sinó també d'activitats i jornades amb què hem pogut conèixer més a prop Mongòlia, un país amb profuns canvis en la manera de viure provocats pel canvi climàtic i que així ens ho ha recordat l'imatge gràfica del festival d'enguany. Des de la Fundació d'Antigues Caixes Catalanes, que amb BBVA donem aquest premi, solament voldria dir dos missatges. Primer, el cinema ens mostra i ens explica històries sobre indrets i persones. Ens fa conèixer i reflexionar. El cinema és cultura. Doncs després de veure els films o documentals no ens deixa indiferents. En segon lloc, aquest festival incentiva la creativitat i el talent. Ens sensibilitza sobre el que tenim i podem perdre. I el més important, fa possible que moltes persones del territori, el públic general, puguin gaudir-ne a través de les projeccions de les activitats. Per tot això, donem suport un any més a aquest festival, ja que formen part de la nostra activitat de premis culturals i mediambientals que impulsem amb el suport de BBVA Catalunya. He escoltat una frase que deia, estàvem parlant i deia, és que hem de fer un pensament amb això de la sostenibilitat. Doncs el que jo volia transmetre, hem de passar pantalla molt ràpid. La urgència i la importància d'aquest tema fa que no puguem estar pensant ja. Jo crec que ja hem d'actuar, hem de fer, perquè això és urgent i és molt important. A la nostra entitat ja fa 4 anys que per nosaltres això és una de les 3 prioritats principals. I estem molt a sobre, donant solucions a empreses, a persones que volen aportar la seva part, perquè al final tant països com institucions, com empreses, però també nosaltres, ens hi hem de posar el nostre granet. El Premi BBVA al millor film de muntanya i Flor de Neu de Plata és per al documental La List, Everything or Nothing, d'Eric Crosland. Una producció impressionant, visualment excepcional, al servei d'un repte únic. Doncs sí, Jeremy Aids i Sam Atamaten, esquialpinistes i amics íntims, addictes a l'adrenalina generada pel descens dels pendents més arriscats. El documental els segueix pel món a la recerca de nous reptes, ara en l'ascensió i descens de cims de 6.000 metres. Una veritable bogeria.
un documental molt, molt recomanable, en el qual podem veure diverses cares del que significa, els que signifiquen expedicions d'aquest calibre. I neu, molta neu, ja ho veieu, i unes alçades impressionants. Doncs tenim paraules d'agraïment també que ens ha fet arribar en la seva absència el seu director, Eric Crosland, des de Nelson, Canadà. Hi, I'm Eric Crosland. Thank you for this award. It is such an honor to be recognized by such an amazing film festival. The team worked super hard on this, the producers, the editors, the cameramen, the athletes, the guides, the porters. They gave it everything, and it really means a lot to be recognized by such a prestigious festival. So thank you very much for the recognition and supporting mountain culture, supporting the arts. And I hope you guys have a great evening, and this really means a lot to us. Cheers. Everything or Nothing, Premi BBVA Millor Film de Muntanya. I entre els films que opten a endur-se la Flor de Neu d'Or, una quarta part són en llengua catalana, un registre inèdit en la història recent del festival que demostra, malgrat tot, el bon moment que viu el cinema de muntanya a Catalunya i arreu de l'Estat. A més, aquesta és una edició amb més presència catalana i femenina que mai. Com diu el nostre director, Joan Salarich, són bones notícies pel cinema de muntanya del nostre país, ja que assoleix una xifra rècord de films en competició. Rebem a l'escenari a Joan Salarich, director del festival. Enguany, com ja sabeu, el festival ha estat dedicat a Mongòlia. Hem pogut descobrir, més enllà d'uns paisatges sempre canviants i meravellosos, una gent acollidora i que estima i venera la terra on ha nascut i viu. A la part del darrere de la postal, però, hi ha un país que pateix en excés els efectes del canvi climàtic, fins al punt que esdevé una amenaça gairebé definitiva sobre la població nòmada del país, un 30% del total, la seva cultura i la seva manera de viure. La imatge gràfica que l'Ingrid Picanyol ha creat per aquesta edició ha volgut simbolitzar de manera contundent la crònica d'una mort anunciada d'uns símbols de vida de Mongòlia, que són fàcilment assimilables a la resta del món. Al final de l'espectacle Mongòlia, el país del cel blau, amb què va començar aquesta 40a edició, va aparèixer a la pantalla, en aquesta pantalla, una dita dels pastors nòmades mongols, tan simple com aplicable a la situació mundial actual. Deia, només movent-nos podrem romandre. Per acabar, us volem convidar a la 41a edició del festival, que tindrà lloc del 17 al 26 de novembre de 2023. Infinites gràcies a tots pel vostre suport. Un altre any, de nou, en aquest escenari i en aquestes dates, per guardonar els millors films de muntanya que durant la setmana hem pogut veure en el festival, en el nostre festival. Perquè després de 40 edicions, de 40 anys creixent i fent-se un lloc en el panorama internacional, és indiscutible que el cinema de muntanya ja forma part de la nostra identitat i que explica, de cara als altres, qui som com a poble. Torelló és una vila privilegiada de tenir una targeta de presentació com aquesta. El cinema del festival ha recollit els testimonis d'aquests canvis, obrint-se des de la muntanya i l'alpinisme a aquesta sensibilització, a aquesta mirada més mediambiental i esdevenint així una via directa per conèixer aquest problema que avui ja és una emergència. Una evolució, aquesta de la major consciència respecte cap al medi, a la qual el festival doncs, ha contribuït. Des de l'Ajuntament us animem a seguir endavant amb aquesta autoexigència que us caracteritza i dir-vos que us farem costat per aconseguir entre tots que el nom de Torelló continuï sent reconegut arreu pels seus vincles amb els nobles valors de la muntanya. Felicitats i moltes gràcies. És un plaer i diria fins i tot que és un orgull poder estar enguany aquí en aquesta 40a edició d'aquest Festival de Cinema de Muntanya de Torelló i que és un orgull com des d'aquí de Torelló es projecte al món també aquesta
cultura de la muntanya que tenim molt arrelada també aquí a Catalunya i que necessitem, i ho hem dit tots, en els reptes globals que plasmen també moltes de les diferents filmacions que han participat en aquest festival, plasmen el repte global de la crisi climàtica, però que enllaça amb molts altres reptes demogràfics també, i que necessitem en una societat cada vegada amb una cultura més urbana, necessitem reivindicar aquesta cultura rural, conèixer com la natura ens condiciona, perquè crec que segurament l'havíem desconnectat potser massa, i per tant aquests festivals ajuden a reconnectar, ajuden a donar-nos que ens hi va la vida, ens hi va la vida de totes i de tots, ens hi va el benestar, ens hi va aquest progrés i aquesta capacitat de desenvolupament que hem gaudit i que volem continuar gaudint nosaltres i les generacions futures. Ens llegirà el veredicte, si és tan amable, consellera. Molt bé, doncs el Gran Premi Vila de Torelló i Flor de Neu d'Or, el millor film de la 40a edició del Festival BBVA de Cinema de Muntanya de Torelló, ha estat atorgat al documental House of Gods, de Matt Prykoft, una història allunyada de les localitzacions icòniques, de gran complexitat tècnica, molt equilibrada i amb una forta càrrega emotiva. L'enhorabona. Doncs sí. Mentre fem aquesta fotografia, recordem doncs, aquesta emblemàtica proa del Tepuy Roraima, que va ser escalada per primera vegada el 1973 per un grup legendari d'escaladors britànics, i el 2019 l'escalador Leo Haldane va reunir un equip on també hi havia la prometedora Anna Taylor per repetir l'ascensió en lliure. Aquest és doncs el Gran Premi Vila de Torelló, House of the Gods, de Matt Prykoft, Gran Bretanya, 2021, que dura 43 minuts. El seu director, Matt Prykoft, ens agraeix el premi des de casa seva. Hi everyone, I'm Matt Prykoft and I'm the director of House of the Gods. Thank you so much for this award. It's our first grand prize for the project and it's a real honour to have received it from such a prestigious festival. I'm sorry that I can't be there in person, but my wife is due to give birth to our second child any day now, so wish me luck with that. I imagine having two children under 2 years old is going to be a much harder adventure than walking through the jungle with heavy bags and climbing Mount Roraima. I'm so glad that you enjoyed the film and that it's been so well received. Thank you again, and I hope to be able to be with you next year with a new film. Enjoy the festival and have a drink for us to celebrate the festival's anniversary. Thank you very much. Fins aquí, doncs, el palmarès d'aquesta 40a edició. Sona malament, sort que l'any que ve ja no haurem de dir això. Enhorabona a tots els premiats i moltes gràcies també a tots per acompanyar-nos. Abans de tancar, però, donarem pas a una darrera actuació titulada La crida de la muntanya. L'Ajuntament de Torelló t'ha ofert aquest programa.